Bona tarda, benvolguts espectadors. Connectem amb Montblanc, on sembla que avui, 23 d'abril, s'han produït uns fets molt importants pel nostre país. Allà hi tenim la nostra enviada especial, Jocelyn Pablo, que ha seguit els esdeveniments i ha recollit el testimoni dels protagonistes. No sóc la Jocelyn Pablo, sóc en Mohamed. La Jocelyn Pablo se l'ha menjat el drac. Aquí tenim el drac, uns de personatges de la història. Tinc les urpes llargues i l'alet de fosa de petit. I el foc sempre em dona una mica de crema d'estómac. Però tant una cosa com l'altra em va molt bé per espantar la gent. Uau, faig! Ensenyo les urpes i les envio una flamarada. I tothom m'arranca a córrer. No sé si estarà molt ben fet, però no em s'està. Tinc també un bon cop de dent, una panxa molt grossa i no m'agrada la verdura. És per això que quan se'm desperta la gana em menjo la gent tant de com puc. És un costum que el poble critica molt, però què vol que les digui? Jo sóc un drac. Si fos una papallona volaria entre les floretes. Però sóc un drac, i els dracs són bestioles amb molta fam i molt de caràcter, que ens mengem pagesos medievals, i sempre hem somiat en cruspir-nos una princesa tendra. A mi, avui, finalment, m'ha arribat el dia de fer-ho. Ara us parlarà el rei. El rei de la monarquia del costat es queixa del temps. Diu que quan no plou massa, plou poc i sempre té els pagesos nerviosos i revoltats. Es pensa que té problemes. Una revelació. Va, què més voldria jo que poder pensar als revelació? M'agradaria veure a sota de la meva corona si en compte de revoltats tingués un drac, com jo. Un drac gran com un castell i té urpes llargues i brutes i treu foc dels queixalls dels seus crits. Uau! A menjaria que té una gana de mil dimonis. Es va cruspir vaques, xais i tots els animals. Quan vam acabar els animals i vam quedar a donar persones. Però esclar, què li donem? Es penseu que m'han deixat a mi a triar? De cap manera. Això mira coses dels reis d'abans. Vam fer un sorteig i no sabem qui toca. I toca qui toca. La princesa també vol donar la seva versió dels fets. A mi m'agrada això del sorteig. Era tan emocionant. Jo ho trobava molt divertit abans. Molt superguai. Però com avui que m'ha tocat a mi, ja no m'agrada gaire. Però és que és diferent, però jo sóc la princesa. Com el meu pare és un rei una mica molt calçasses, les monarquies han de ser democràtiques, ja em veia convertida en un bistec. El meu pare i tota la gent del poble me van acompanyar fins a la cova del drac. Aquest drac tan espantós que feia uaaah! Tan elegant i resignant perquè les princeses som així. El drac obria la seva gran boca per menjar-me i va aparèixer un cavaller guapíssim, elegant i cavalcant a sobre un cavall blanc. A la seva espasa, nyac, i li va clavar el cor en el drac. I amb vosaltres també el cavaller Sant Jordi. De cop vaig veure un monstre enorme que tenia les urpes horribles, espantoses i de tot. Va obrir la boca per cruspir-se una princeseta molt bufona. Estava a punt de recitar uns versos, però m'he adonat que no era el moment de recitar-li un bon poema. Ella se la llança i l'he llançat i l'he clavat com si fos punxat una oliva. Veu que li ha travessat el cor, ha caigut com un sac al terra. Pobra bestiola. Instant més tard, la Jessie que us costarà a creure que la sang que rajava per terra havia sortit un rossell, una rosa, i la que estava més bonica li he donat a la princesa. No cal dir que m'ha aplaudit tothom, sinó que he quedat com un senyor, sinó com un cavaller. Abans de tallar la connexió, només ens queda afegir que el rei va fitxar Sant Jordi i li va demanar que es quedis amb ells.
però que aquest li va respondre amb uns rodolins. Princesa, majestat, què més voldria que poder-me quedar al vostre costat? Però em toca anar pel món a fer el bé i oferir la meva ajuda a qui l'hagi de menester. Això és tot, Mohamed, enviat especial, Canal La Costeria, Montblanc.